Em sentiu? Jo no ho sento, em sentiu? D'acord, benvinguts a la festa de Sant Jordi. Ara començarem una miqueta la celebració amb el mateix format que hem fet els anys anteriors. Ara començarà la coral d'alumnes i de profes, primer, inaugurant aquest acte. Després farem el lliurament dels premis dels Jocs Florals i finalment, per tancar l'acte, la coral tornarà a fer una o dues cançons més, d'acord? No cal que expliquem ja què és Sant Jordi, perquè el celebrem des de fa molts anys. Recordem, en tot cas, que Sant Jordi és la festa del llibre. És una festa en què ens regalem llibres, on escrivim textos, on expressem emocions a través d'aquests textos, i és un moment potser per recordar que la literatura serveix per expressar aquelles emocions que de vegades són difícils d'expressar d'alguna altra manera. La poesia, sobretot, és aquell gènere literari que ens permet expressar aquelles emocions quan sentim dins nostre algun tipus de sentiment que no podem expressar d'una altra manera, no sabem com dir-ho. Per això recorrem a les metàfores, recorrem als símbols, recorrem a tots aquests recursos que la literatura ens ha ensenyat. Per tant, avui és un dia, com sabeu, en què tenim ganes de celebrar la literatura, de parlar, d'expressar emocions, cosa que els animals no poden fer. Com més llegim, com més pensem, més persones som i més ens allunyem dels animals, de la nostra part biològica. I avui és un dia que, com tots sabeu, no podem oblidar l'impacte dels fets de fa 2 dies, i per tant, encara que avui estiguem en un ambient festiu, segurament tots dedicarem aquesta festa a les persones que avui potser no tenen tantes ganes de celebrar-ho, d'acord? Per tant, la vida continua, seguim amb la festa, però no per això deixem de pensar en les persones que potser avui, al moment de l'enterrament d'aquesta tarda, doncs no estan tan contentes o no tenen l'oportunitat de gaudir d'una festa com la que gaudirem avui, d'acord? Tingueu tots un bon Sant Jordi. Bé, bon dia. Esteu bé? Abans de començar la coral, vull fer algun agraïment. No em vull deixar ningú.